El que hem aconseguit és estabilitzar el pressupost de l'Ajuntament utilitzant mecanismes tan simples com quan tenim que fer una despesa, anar al funcionari i retindre aquest crèdit. Simplement en això, en 2 anys hem aconseguit l'estabilitat pressupostària. I això el que ens ha permès és destinar els diners a allò que volíem destinar-los, com per exemple una de les prioritats, serveis socials, en la que s'ha augmentat la consignació per a destinar a ajudes d'emergència social, també per a fer activitats en serveis socials de promoció de la prevenció de violència de gènere, per exemple, i això el que ens permetrà en 2017 és augmentar les ajudes a aquella gent que ho necessita, com per exemple subvencions en l'IBI que s'estan plantejant i s'estan treballant ara, en aquests moments. Altra de les prioritats que tenim com a govern és intentar contractar el major número de gent possible del poble, veïns i veïnes del poble. I l'estabilitat pressupostària el que ens ha permès és passar, per exemple, de 2015, quan arribàrem al govern, teníem 5.000 euros per a contractar, 2016 passarem a 15.000 i ara en 2017 se planteja pujar a 45.000 euros per a poder contractar veïns i veïnes del poble. El govern de Compromís el que ofereix és proximitat. És a dir, la gent ens para per el carrer, ens pregunta, ens conta els seus problemes, intentem, evidentment, solventar-los o derivar-los al departament que correspon i això és una cosa que sí que s'ha notat, la gent ho percep i nosaltres estem oberts a aquesta proximitat. Una altra cosa que a nivell intern, a nivell ja dels treballadors de l'Ajuntament, el que també s'ha notat és el bon ambient de treball que n'hi ha. Altre dels objectius que té el govern de Compromís és la cultura. I per a que se feu una idea, quan entràrem hi havia un pressupost de 5.000 euros i el govern de Compromís l'ha pujat a 20.000 euros per a dignificar la cultura en Albalà dels Sorells. I la regidora de Compromís, Marisa Jimeno, que és la que porta l'àrea, entre altres coses va encetar, per exemple, el Juliol a la Fresca, el festival de dansa, Albalat en dansa, també s'ha dignificat el 9 d'octubre, celebrar la festa dels valencians com calia, i per exemple per enguany tenim el centenar del Cant de l'Aurora, i les trobades. Des de la regidoria d'Esports, que gestiona Xavi Vázquez, regidor de Compromís, el que s'ha potenciat és sobretot la Sant Silvestre i la Deuca i la seva organització. Hem millorat molt l'organització i en quant a participació, que també porta Xavi, s'han encetat activitats per a replegar informació i que els veïns i veïnes ens conten les necessitats que tenen, per exemple, en els parcs. Des de la regidoria de Comerç, que gestiona Sònia Clemente, regidora de Compromís, s'han iniciat activitats juntament amb el comerç local per a fomentar-lo. S'han fet diferents campanyes d'estiu, campanyes de Nadal, per a potenciar la compra en el comerç local. I des de Medi Ambient, que també gestiona Sònia, s'han encetat projectes com per exemple l'arbre de Nadal, que se va fer en botelles d'aigua reciclades i va tindre molt d'èxit, de participació i de repercussió també mediàtica. En quant a les inversions que s'han fet en aquests vora 2 anys de govern de Compromís, destaquem l'accessibilitat, rebaixar les voreres, la pintura vial en seguretat. Se van a fer inversions en els parcs de millora, s'han fet inversions en l'espai, s'han fet inversions en el col·le, s'han fet inversions en el centre cívic i encara queden alguns projectes per desenvolupar que veuran la llum en breu. I en aquests projectes el que s'ha pretès és contractar gent del poble per a que faci aquestes obres. Així també ajudem als veïns i veïnes de la localitat que els fa falta un treball.